Són les imatges de l'incendi de grans dimensions que ha destruït aquesta matinada un conegut restaurant a primera línia del port de Fornells, a Menorca. Efectius de 4 parcs de bombers hi han hagut d'actuar per sufocar les flames. S'ha obert una investigació per esclarir-ne les causes. Bon dia, però no tot són males notícies. El nombre d'aturats va disminuir en 811 persones al mes de gener. Així, a la comunitat autònoma, el total d'aturats és de 74.973 persones. D'aquesta manera, les Balears i les Canàries es converteixen en les dues úniques comunitats on l'atur davalla respecte del mes de desembre. El conjunt de l'Estat es va incrementar en un 1,4%. L'augment es produeix després de 2 mesos consecutius de descansos. Per a banda de les dades laborals, la jornada ens deixa altres titulars. Model de creixement ensenya la voluntat d'arribar a acords i forjar aliances. Són els eixos del decret de llei de mesures urgents en matèria urbanística, segons ha explicat la presidenta Francina Armengol davant el ple del Parlament. Armengol ha dit que és el moment de planificar el futur. L'oposició del Partit Popular ha posat en dubte els beneficis de la normativa. La pròrroga del secret sumari del cas policia local de Palma es deu al comportament amenaçador dels agents investigats. Segons la interlocutòria del jutge Manuel Penalba, un dels agents empresonats hauria dit que té 180.000 euros que destinarà a enfonsar el jutge i el fiscal. L'Hospital Comarcal d'Inca amplia a partir d'aquest mes de febrer l'atenció pediàtrica del servei d'urgències. Fins ara donava cobertura als infants de fins a 3 anys i ara ho farà fins als 14. També tindrà 2 pediatres de guàrdia durant les 24 hores del dia i deixarà de dependre de l'Hospital de Zones Bases. El PSOE està disposat a intentar la investidura si el president en funcions, Mariano Rajoy, renuncia a la seva obligació de formar govern. Això ho ha comunicat Pedro Sánchez al rei. El secretari general socialista està disposat a desbloquejar la situació institucional. L'Organització Mundial de la Salut declara el virus Zika emergència mundial. Avui se n'ha conegut el 4 cas a Espanya. Les autoritats sanitàries de Balears demanen calma a la població. L'ús de repel·lents i roba de màniga llarga i que les embarassades no viatgin a zones de perill són els consells que donen per evitar el contagi. I avui, Mare de Déu de la Candelera, ningú no s'ha volgut perdre l'espectacle del buit dins la catedral de Mallorca. Des de les 7 del matí s'han format llargues cues per entrar a la seu. De fet, 3.000 persones han omplit el temple per poder veure com la claror travessava la rosassa major, quedava perfectament alineada davall la rosassa de ponent i formava un buit de llum i color. En els esports, bon dia, el Mallorca acaba de presentar Òscar Díaz, el 6è darrer reforç del mercat de fitxatges d'hivern. El davanter torna al Mallorca després d'una primera etapa el 2009-2010, té 31 anys i ve del Numancia, on ha marcat 7 gols aquesta temporada. El club vermell ha pagat la clàusula de rescisió del jugador, 250.000 euros, i firma fins al juny del 2018. Després repassam les altes i les baixes del Mallorca en aquest període de fitxatges. La primera, l'operació més destacada el darrer dia, és la cessió del madridista Cherisev al València i la tornada de Facio al Sevilla. El director esportiu de l'Atlètic Balears, Patrick Mesou, assegura que es té fe cega amb el tècnic Christian Ziege, tot i perdre 5 dels darrers 7 partits de Lliga. I Rudi Fernández va anunciar ahir que no arribarà a la Copa del Rei de bàsquet del 18 al 21 de febrer a la Corunya, després d'operar-se a l'esquena el mes de desembre. Ho va reconèixer durant la presentació de l'equip Disc Esports Balears de cadires de rodes.